Però de joveneta, quan comences a escriure, que tenies, què, 16, 18 anys, Sí, també estaves sola? Eres filla única, eh? És l'única filla i... sí. Sí, estava sola. El meu germà estava per altres coses. No ho sé. No ho fa perquè ho necessita. No ho necessita. L'escriptura com una necessitat, Sí. això és molt interessant. Molt bé. I de la teva formació, tu sempre has defensat molt la causa feminista, diríem, el valor de la dona, la igualtat. Sí. Has lluitat per això i el teu exemple ha estat en aquest sentit. Quines són les coses que t'ha interessat més? Sobretot perquè comences a batallar-hi en un moment, després de la guerra, que no era una causa gaire ben vista. Sí, necessitava sortir de mi mateixa. Per sortir de mi mateixa no hi ha altra manera que explicar allò que jo penso. I he explicat allò que penso i allò que sento. I m'ha estranyat que això interessés a la gent. I veu que sí que interessa. I tant, ja ho veus que sí, que tens un munt de lectors i un munt de seguidors, per tant vol dir que aquesta experiència vital que tu has reflectit a través de la teva obra és una experiència que pot ser també universal, en el sentit que els altres hi poden sentir reflectits. Tenia la mar de llibretes escrites, la mar de llibretes. Totes pulcrament escrites, amb tot datat. Ets una persona molt ordenada, oi? Ho era, sí. No Això és tenia altra important. cosa que fer. De la teva formació, tant quan vas a ser a l'escola a França o a Catalunya Nord, perquè va ser... On vas estar a l'escola? La teva mare era francesa, oi? La meva mare era francesa. Quan no vaig estar al país de la meva mare, em vaig sortir que tenia 13 anys. I ell era de la francesa, de la Champagne. I jo no hi vaig ser mai. No hi vaig... El meu pare no sabia francès. I no parlaven mai francès. Parlaven en català. Parlaven en català. Ni vaig parlar mai castellà, perquè el meu pare era català, era de Rússia. I mai va tenir l'idea de parlar castellà. O sigui que soc catalana de debò. Es nota, Es nota. Has exercit de catalana conscient, responsable sempre, també en els moments difícils tu has mantingut aquesta posició No he ferma. tingut necessitat per la vida que he dut. No he tingut necessitat de canviar de vida. Jo no diré que si hagués treballat amb la necessitat, hauria hagut de treballar en castellà. Però com que no ho necessitava, treballava com jo volia. Molt bé, això és molt important. I jo treballava en català. I si no, callava. Sí, perquè molts autors de la teva generació es van trobar després de la guerra
que no podien publicar res en català i varen fer el pas al castellà potser per sobreviure. I en canvi tu... No vaig tenir necessitat. Això és important. S'ha d'aprendre així. No, està molt bé que hagis pogut mantenir-ho i ara, diríem, el resultat després ho has pogut publicar. Jo, als meus coneguts, els he dit sempre, no aprengueu tants idiomes com vulgueu, però no deixeu el català, és el vostre. Certament. I els castellans igual, apreneu tants com vulgueu, però el vostre és el castellà. És que el propi és el propi, és el que domina, el que et conforma el pensament, la manera de veure el món. Ho tenim a través de la llengua pròpia, que sí. Vas començar escrivint poesia, perquè tu has escrit tots els gèneres, has escrit molt teatre, has escrit novel·la, has escrit narracions i has escrit molta poesia. He escrit perquè faltava. Per què faltava? I vaig veure que hi ha molta gent que escriu en teatre i no faig falta. Molta gent que escriuen novel·les no faig falta. Ja n'hi ha molts que ho fan. No n'hi ha que escriguin poesia per nens. Aquest fa falta. Molt bé. I em vaig dedicar a aquest. I em vaig dedicar a 8 o 10 llibres. I em deien, per què n'escrius tants? Jo deia, perquè fa falta, no n'hi ha. I si jo plego, tothom plega. Per tant, hi afegeixes aquesta voluntat de servei a la comunitat, no? De dir, bé, doncs això és el que la nostra cultura té un buit determinat, doncs l'omplim. Això és molt important. Jo sempre ho he fet. Potser un altre, sense jo, ho havia fet millor. Això ja ho hem de posar molt en qüestió, perquè fa l'efecte que t'ha sortit brodat. Vull dir que la teva poesia, tant la que va dirigida al públic més jove, de fet, és una poesia que per primera vegada és pensada per al públic destinatari, perquè de fet tindríem mostres de Carner, de Manent, d'altres poetes que certament que foren aptes per un públic infantil. Certament, no estaven pensades per al públic, diríem, més jove. En canvi, jo penso que la teva gran aportació i la teva gran, diríem, vàlua rau aquí, a saber que s'entengui que és una poesia de molta qualitat, que dona moltes diferents visions del món, que incorpora molts elements de modernitat. L'altre dia jo llegia La pilota, però tens sobre els texans, per tant és una poesia que ens parla de la natura, però ens parla també dels valors humans, que això ens fa també molta falta, i també que incorpora temes del món contemporani. Per tant, penso que també has demostrat que en poesia la poesia serveix per parlar de tot. Sí. I això és una novetat. No ha sigut una novetat, ni ha sigut una especialitat. Ha sigut així, tal com jo la sento. No he buscat demostrar res. Jo he dit el que jo sentia i pensava. Si això basta, ja basta. Jo diria que sí. Jo diria que sí, que basta. Quins poetes us han interessat més o heu llegit més? O quins escriptors en general? En general, he llegit molt Riba. El vostre mestre. Sí. Molts, n'he llegit molts, perquè sempre m'han interessat molt. Es nota. Ens hem entès amb els poetes, els he llegit i els he entès. Hi ha poetes que es diuen poetes i els llegeixo i no els entenc. I no els entenc, no sé per què, perquè són poetes i ho fan molt bé. Però no us arriba fins que jo he passat una època d'entrar en el seu món particular i aleshores desxifrar. Per això jo he escrit coses que d'altres no han entès. Jo els he fet entendre.
Això estic contenta. Molt bé, i tant que sí, i tant que sí. I dels estrangers, de fora, vols aigua? Sí. Gràcies. De fora he llegit els que m'han caigut a les mans. M'agrada molt, sí, molts. N'hi ha de molt bons. S'han d'entendre. Els de la teva generació, francesos, per exemple, tan La meva interessant. generació, francesos, van llegir tots els que s'assemblaven més als catalans, els que jo entenia. Clar, No vaig llegir gaire l'estranger, no? Perquè, a més, jo volia donar-los i segons quins no els podia donar, ja, perquè no els dominava jo. No, això és important, no? Dominar el missatge que t'arribi, no? I poder-lo fer teu, això és molt important. Bé, i així inicies una carrera també de poesia per adults, que és molt interessant, amb Ales i camins. De fet, el títol és un títol que remet a Goethe, i per això jo volia preguntar si té alguna simbologia, perquè a mi em sembla que darrere els teus títols sempre hi ha un missatge. És veritat o no? D'Ales i camins, què ens diries? Les ales per una banda, els camins per l'altra, és una cosa que es complementa? Quin sentit, per què li vas donar aquest títol? És una cosa volguda, pensada? He volgut pensar, sí, perquè és molt diferent. Moltes coses se senten amb les ales i s'expliquen pels camins. I això té un sentit i té una necessitat de tenir ales i tenir... Per tant, la imaginació d'una banda, però també la forma de l'altra, la forma poètica. Sí. Em sembla que sou una poeta que aprecia molt la forma, Sí. i que la domineu, perquè la domines molt bé. Ha estat important, sobretot també suposo que és un del mestratge. No ho havia mirat gaire, em sortia així. Jo ho estimava i em sortia així, de dominar-m'ho no gaire. Perquè tots aquests versos antics, el 82, fa 2 anys, fa 10, 20 anys, 20 anys. és molt diferent el sentit de... No, 31 anys. Bé, però són poemes que encara avui són molt bons, interessen, per tant vol dir que, en fi, que hem entrat a la dimensió del clàssic, no? De la literatura que no li passa el temps. Això és la característica de la bona literatura. Sempre he hagut d'estar aquí mateix nou, que fa temps que no llegeixo. Que no llegeixes. Pots llegir-ne un d'aquests de fa 30 Vindrà la anys? mort i la rebré amb recança. No hauré assolit traspassar la frontera de les percepcions desllevament. El meu desig no haurà estat prou ardent ni prou constant a cercar la passera que condueix a la suprema estança. Hauré perdut la vila o l'he guanyada teixint l'opac sentit de cada dia. Hauré assumit el pes ja no m'hi llegeixo. Hauré sentit el pes del meu vestit, posant-lo en carn i el seny que viu a mi. He estimat més el mus
que em recollia el no, l'espai obert de la volada, etc. Molt bé, i aquest és de l'any 82. Sí. Vindrà la mort. Tu saps que hi ha un poema del Cesare Pavese que diu Verrà la morte avrai i tuoi occhi. Sembla una mica que tingui aquesta mateixa música, aquest poema. Sí. Aquí el 82. 82. Enlluernament. Això ho hauria de repassar. Clar. Perquè Bé, però mira, No de mica està. en mica. no se'n fes. L'altre tu. No estem fets. Després escrius Llum i girassols, el segon volum que publiques, que és Llum i girassols. També és un títol així, doble, Sí. La llum per una banda, els girassols que van sempre buscant la llum, per tant també hi ha una càrrega Sí. simbòlica. Sí. Després el llibre té una estructura molt pensada. Explica'ns una mica com el vas pensar, No aquest sé, llibre. em surt. No ho sé. Tot aquest diàleg que hi ha entre... No el busco gaire, no. No el trobo. Però hi ha una prèvia, Sí. diríem, un procés previ d'anar elaborant una idea i després Sí. suposo que quan està madura llavors ja surt. Però tot aquest diàleg entre els nois, les noies, és un llibre pensat i dirigit al públic adolescent i jove. I això també és un esforç de pensar com sent en aquell moment la gent jove, com es comunica. Hi ha molts ressons, jo trobo en aquest llibre, de molta de la poesia contemporània. I veig alguna cosa fins i tot, de Salvat Papasseit, en aquest tema de l'aprendament amorós del poema de les roses llavis. No sé si tu t'hi sents. Sí, però ara ho veiem, això, perquè ha sortit. Però Però tu no ho has fet d'una manera conscient, jo diguem. no sé com funciona. No sé. Doncs escolta'm, això és un do. És un do. Sí, Perquè vos sabeu que el vostre mestre, Carles Riba, hi havia darrere la seva poesia una destil·lació, però una gran disciplina. I si tu parles doncs, de que surt, vol dir que evidentment, hi ha al darrere també un do. Hi ha molt bones lectures, hi ha molt bon coneixement de la llengua, es nota molt que t'ha interessat la llengua. Hi ha una cosa que m'agrada molt, que tu dius, em sembla que és a Arpegis, que diu m'estimo les lletres, que formen els mots, els llavis que els diuen, el cor que els entén, perquè els mots hi ha l'ànima de tota la gent. M'agrada molt aquest poema, perquè penso que és un poema de generositat, de dir, doncs, realment la llengua és una cosa de tots, de tota la col·lectivitat, i a mi m'agrada precisament això, perquè és una obra col·lectiva. És així com ho penses quan ho escrius? surt sol. Surt. Perquè ara em trobo amb llibres que torno a llegir i penso, quan m'ho vaig pensar això? Clar. Per què ho vaig pensar? I jo mateixa no sé per quin camí he arribat. Com va començar tot, no? Bé, però l'important és que s'ha fet el camí i s'ha fet una gran obra. Però de fet tu sempre has estat una persona molt generosa, amb una actitud, diríem, cívica, de col·laborar amb tot el que hi ha al teu entorn, de portar a terme iniciatives, per exemple, doncs, tota la lluita en l'època franquista. Però quina cosa és? Sí. Identitat. Sé de tu tantes coses, amiga. Sé de tu tantes coses, amada, que no veig que és el teu on comença i no veig el que és meu on acaba. Si saber ens ajuda a comprendre, si comprendre és amar conscientment, tant en tu com en mi, jo t'estimo
o m'estimo indistintament. Que bonic, que Són bonic. pensaments ben meus, Hi ha una profunditat molt gran, no ho dedico a ningú. Però sempre hi ha al darrere de la teva poesia una gran profunditat de pensament. Hi ha sempre... Perquè a la solitud em refio de mi mateixa. Doncs és important. I els haikus? Com hi arribem als haikus? Tu participes... perquè n'has fet molts i a veure quin un és millor que l'altre. N'he fet molts i, no sé, m'han sortit amb poc esforç, Sí? amb poc Perquè esforç. és una forma estròfica molt difícil, l'haiku. Sí, perquè són 7 síl·labes, 5 síl·labes, 7, i Sí, prou. S'hi pot posar res res més. més. Per això que està tot molt condensat, és com una píndola, Sí. és una gota concentrada i així com els japonesos, bàsicament, quan utilitzen l'haiku, Aquí encara no sé. aquí encara no, arpegis, que jo us l'he dut, perquè després us el faré signar, que és un llibre tan esplèndid que ja n'hem fet circular molts, Aquest any em sembla que és el best-seller, els arpegis i el jardí vivent, Sí. perquè també són els dos llibres que ara es troben al mercat amb facilitat. És una trobada. El fet de compartir-ho ha estat també un acte de generositat. Sí, sí, perquè ja en el principi, aquest sobretot, era el que era millor, i les coses d'amor, amor mariner. Perquè les poesies de Llum i Girassols són escrites de quan eres molt jove, són les poesies escrites abans que Ales i Camins, per bé que el publiques després d'Ales i Camins, són poesies anteriors o no? Deixa-m'ho pensar, A veure. perquè he viscut èpoques molt diferents. Sí, Ales i Camins. Ales i Camins és entremig. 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 Primer ve Llum i Girassols, per bé que es publica després, però les poesies són anteriors. Sí. Molt bé. I després ja vindran els arpegis, vindran instants i el jardí vivent. Això és anar trobant camins. No us ho sé explicar. No, els haikus són perfectes, és que no se't belluga ni una síl·laba, és tot quadriculat. I sembla realment, per al lector, sembla que surtin sols. Però en canvi, tots sabem que hi ha molta dificultat a darrere d'aquesta forma Molta estròfica. dificultat. Quin és el que t'agrada més? Si n'haguessis de dir un, quin No ho sé. diries? No ho sé. N'hi ha molts que tenen bastanta solta, d'altres que no. Veus, aquests són tanques. Combinació d'aquestes dues formes estròfiques orientals, la tanca també és una forma complicada Sí. de fer. I en canvi... Està acabada per dos versos. No, i anar controlant totes les tonicitats, vull dir que no és fàcil, i en canvi a tu et sorgeixen en el llibre Instants, que és el que combines les tanques amb els haikus, doncs realment també... I també tots tenen una estructura molt pensada, perquè també el llibre Instants té una estructura molt ben delimitada. A tu t'agrada aquesta arquitectura, o sigui, pensar una arquitectura per als teus llibres. I no parlem de jardí vivent. Aquest jardí estructurat amb aquestes 4 games de flors. Sabem la teva estimació per les flors, i aquí realment demostres aquest jardí que va desgranant totes les edats de la vida, tota aquesta òptica diferent de veure el món. L'una a l'altra, sí. L'una a l'altra. Certament és un llibre esplèndid
I a part de molt ben editat, està molt ben pensat, jo crec que no hi ha cap poema que pugi o baixi, sinó que mantenen tots una intensitat i una lucidesa també per part teva molt Us agraeixo important. que hi trobeu tantes coses. Però n'estàs contenta? Sí, Deixar-t'hi vivent també. jo ho he fet tan bé com he sabut. Això està molt clar. I no he pretès altra cosa. Com això, us agraeixo que us agradi. Quina cosa creus que t'ha faltat? Quina cosa t'hagués agradat fer i no has pogut fer? Què t'hagués agradat? No sé, he provat moltes coses. No creia haver arribat a tant el que he fet. Per tant, m'he quedat curta. Tot i la feinada. M'han quedat coses per fer. Però s'arriba on s'arriba. Però si mires enrere deixes una gran trajectòria i una obra molt important. Hi ha un altre element que m'interessa molt, que és la música. Perquè si repassem els títols, per exemple, dels teus llibres de poemes per nens, sempre hi ha com un element musical al darrere. Bé, aquí ja hi ha els arpegis, però també en la poesia infantil l'element musical no és només una excusa, és que també la musicalitat de la llengua tu l'explotes d'una manera especial. És perquè sí, és música. I jo escric sempre a compàs. Això és el que l'aposta la música. No és difícil musicar un text meu, perquè tant si és per 8 com 3x4, sempre trobarà la música que l'empara. Li trobem. I és que sé la música. No m'he desvetllat de música, perquè em vaig ajudar el meu germà, que tocava el violí, i el tocava molt bé. I em vaig posar acompanyant-lo amb ell. Però per mi sola no vaig escoltar música. No has tocat cap instrument? No. El piano una mica per acompanyar-lo. Molt bé. Parlem de la novel·la, perquè també heu fet novel·la, Els diamants i pols de got, és una novel·la que a mi m'ha agradat molt, que penso que forneix dins el panorama de la literatura catalana una òptica molt particular de la Guerra Civil, però també molt ben documentada. Com us ve la idea de fer aquesta novel·la? Doncs no sabria ben bé dir amb quin esperit l'he començat, però volia donar una forma a la nostra època de guerra i de vida. I vaig voler fer l'explicació de tota una vida i de diversos personatges coneguts meus. I em va ser difícil, però vaig aconseguir retratar uns quants caràcters. Això queda molt clar i també, clar, darrere aquest panorama, aquest rerefons de la Guerra Civil, que és un moment de molta tensió, de situacions límit, com van reaccionant els personatges. Jo penso que és una novel·la del tema de Guerra Civil molt interessant. És documentada, sí. Hi ha una cosa al final, que és que el nostre protagonista assisteix a aquestes tertúlies literàries, i jo us volia preguntar si us heu inspirat en alguna tertúlia que vos haguéssiu freqüentat, o bé de les que sabem que hi havia, a casa del mestre Riba, per exemple, on hi havia el jove Triadú, o altres escriptors que hi assistien. Us vau inspirar una mica en aquestes tertúlies o és alguna tertúlia que teníeu a prop i que hi participàveu? No, és una mica ressò
de totes. Perquè no he intentat mai fer un retrat exacte d'una cosa, sinó un que s'assembla a un retrat d'una cosa. No he escrit d'una manera tan, diguem-ne, sensible com vosaltres creieu. Molta cosa no ha sortit sola. Doncs això vol dir molt talent. Ha sortit sola. Això vol dir molt de talent. He anat fent. També és el talent que hi ha a les narracions. Per exemple, al Calaix del mig i el Vell Rellotge hi ha tota una operació de posar en sintonia diferents estils narratius, Sí. amb l'excusa del calaix que van sortint papers, i això em sembla que també és molt nou, perquè penso que una altra característica és que has estat molt innovadora en tots els gèneres, en el teatre no cal dir-ho, però també la poesia ja n'hem parlat, però també en la narració. Aquest llibre, sobretot, jo penso que és molt interessant perquè demostres una quantitat de recursos narratius molt importants i que estàs al dia del que s'està fent en aquells moments. Per tant, una determinada modernitat, que has estat una escriptora moderna, em sembla. Us agraeixo la idea. No que has estat, que ets, perquè encara la cosa ha de continuar. Malgrat que tu ja havies fet un llibre testamentari, però ja veus que aquest llibre testamentari que tu el vas fer amb aquesta idea de jardí vivent t'ha obert una nova perspectiva, per tant donarà peu a un altre llibre més important. Per tant vol dir que no hi ha res tancat, és una obra que s'està produint. S'està traduint per una altra circumstància. Quan jo mori passaré a una altra circumstància que tractaré d'una altra manera, que no serà la mateixa, ni me la coneixeré jo mateixa, però l'acabaré com sigui. Per això és l'important, no? Que la circumstància que vingui sigui sempre viscuda amb intensitat i que tu hagis pogut gaudir, això em sembla que és important. Aquests 100 anys, què representen per tu ara? Com els afrontes? Perquè, esclar, és una cosa simbòlica, 100 anys, però també és una etapa molt important de la vida. És que penso que l'he perduda una mica. No l'he aprofitada prou. L'havia d'aprofitar més. Encara més. Déu-n'hi-do. No l'he aprofitada prou. Perquè m'he hagut de cuidar de moltes coses materials. I esclar, al cuidar-me de moltes coses materials no et deixa aprofitar les que són veres. Però n'has fetes moltes i moltes. I a més has pujat una família que fa molt goig, aquestes 3 filles i el fill, però l'altre dia vèiem al Palau de la Generalitat tot aquest estol de nets que fan un goig increïble. Això també és una gran obra que acompanya l'obra literària, aquesta obra de vida, de construir una gran família que tens tothom al teu voltant. Això no ho té tothom i per tant suposo que això et fa estar molt contenta. Ves, sí, tinc aquesta llibreta. Això és una llibreta de l'any 31. De l'any 31, imagina't. Que encara no tenies ni 20 anys, 18 anys. Són llibretes molt maques, ja no en fan d'aquestes, La tens molt ben cuidada. Aquell temps. Molt bé, Joana. Doncs escolta, no t'atabalem més. Saps què et demanaré? Si em vols signar el llibre dels haikus. Que sí, perquè tens aquesta lletra tan preciosa. Sí.